la transparencia, la desnudez, la mayor de mis fortalezas. Begoña Abad. Infinites onades de transformació suren entre les ruïnes del meu temple. Cadascuna d'aquelles ferides que el pas de les hores ha dibuixat a la meua pell floreix i dona el seu fruit. I seguís ací, plantada com roure mil·lenari, elàstica com jonc que s'inclina, besa el sol i ressorgeix. I seguisc ací, com cendra rescatada de l'incendi de tots els meus sentits, incandescent i viva, bandejant el dolor d'una vida sencera. I seguisc ací, tenaç, ferma, edificant sobre el regal d'aquestes ruïnes, un remoreig de casa nova en festa. Infinites onades de transformació floreixen i donen fruit.